L'espai privilegiat del Centre Recreatiu El Progrés és l'escenari de l'Aplec de Martorell des de fa 13 anys. Avui coneixerem l'entitat que acull la secció sardanista organitzadora de la festa. La Cobla Sant Jordi comença la segona de curs d'una peça molt melancòlica de la ripollesa Montserrat Pujolà. Estigueu especialment atents a la interpretació de Josep Anton Sánchez. L'expressivitat del seu cant és capaç de transmetre la simplicitat del missatge d'aquesta magnífica partitura. Una de les particularitats d'aquesta sardana està en l'episodi previ al tuti dels llargs. És un passatge inusitadament curt i està compartit per tibles i fiscorns. Escolteu el tuti amb atenció. Quan comença, per un moment, sembla que hagi de trencar amb el caràcter evocatiu que respira la peça. Finalment, la melodia acaba reprenent el to trist del cant del tenor. Després del tuti començarà la tercera de curs. Fixeu-vos com està construïda la tirada. És força curta, només fa 27 compassos, però l'autora en té prou per presentar tots els motius de la partitura. Fixeu-vos en la colla del fons. Més que ballar es gronxen el ritme de la melodia, seguint la melancolia de la música amb el cos. Veiem tres colles interpretant la melodia de manera ben diferent. Fixeu-vos com cada rotllana té un caràcter propi, des del moviment dels turmells fins la manera de puntejar a la posició dels braços. A la represa dels llargs, el tenor recupera el bonic cant intimista.
Hores viscudes és la versió per a cobla d'una vida intensa. Està dedicada a l'àvia d'un admirador de Montserrat Pujolà, l'autora. En les seves notes, la compositora explica breument els atzars i les creences de la senyora per a qui va escriure la sardana. Montserrat va escriure una peça intimista en què el cant central del tenor expressa el lament per la pèrdua de la persona estimada. És una sardana descriptiva perquè també es poden sentir episodis d'esperança pel traspàs a una vida millor. Aquesta sardana es va estrenar a Manlleu l'any del pubillatge. En el moment de l'estrena ja havia estat enregistrada per la Cobla Sant Jordi en un disc que es va presentar molt poc temps després. Ara sí, les colles poden gaudir del moment més ballador de la peça. Per uns instants, el tuti trenca el to general de malenconia. Som a les dues darreres tirades.